aquí ho tinc tot. Si ho pergués, no sé què faria la meva vida. Si ho vols, paga. Si no vols que et robin la informació ni ser víctima d'un atac ransomware, segueix la regla 3, 2, 1. Crea 3 còpies de seguretat de les teves dades sensibles, emmagatzema-les en 2 mitjans diferents i guarda una còpia en un altre edifici. La seguretat de les teves dades està en les teves mans.